És la segona edició gran del festival. Ja sabeu que l'any passat vam arrencar amb aquesta nova dimensió de mercat estratègic, però ens agrada que el festival estigui construït sobre tres potes, que són molt de treball amb el públic, molt de treball amb els creadors i les companyies i també molt de treball amb els professionals. La dansa té un pla integral específic, un pla integral on es treballa des de ja fa una colla d'anys amb tot el sector de la dansa per veure com es millora des de les condicions professionals, artístiques, creatives del sector de la dansa fins a ajudar a que tota aquesta producció que es dona suport des del Departament de Cultura arribi a la ciutadania, que és el sentit que té per allò que treballem tots plegats. No té sentit produir coses excel·lents que es quedin tancades en un calaix, i en aquest encaix és fruit de totes les coses que es fan al pla integral on apareix el sismògraf. Per tant, el sismògraf és un exemple de mediació, és un exemple també de proposta artística, d'innovació, que al final ha de permetre que la producció en dansa contemporània sigui més habitual en les programacions dels municipis d'arreu del país. Hem construït el que n'hem dit les rèpliques, una mica com les rèpliques d'un terratrèmol, que vindrà a ser els 4 dies de sismògraf, que ens sacsejaran molt, doncs no deixar que això passi només durant 4 dies i es mori aquí, sinó poder-ho fer una mica més extens. Ens vam proposar treballar la dansa i el benestar, entès el benestar de moltes maneres. Tenim projectes de dansa i esport, tenim projectes de dansa i comunitat, tenim projectes de dansa i salut i tenim projectes de dansa i educació. És molt important per nosaltres que una vegada més tornem a tenir un altre cap de setmana on la cultura serà un signe d'identitat de la nostra ciutat. Serà, en fi, l'esdeveniment que cridarà l'atenció. Olot es convertirà en un centre cultural, no només a nivell local o a nivell comarcal, sinó que jo diria gairebé a nivell mundial. Hi haurà 40 programadors d'arreu d'Europa que estaran tots els dies de sismògraf treballant aquí, compartint una mica el festival amb nosaltres i coneguent les companyies d'aquest país. I tot d'altres projectes que, d'alguna manera, potser no són ni els més espectaculars ni els més brillants, però sí que són els de fons, no? Els que van creant aquest pòsit i aquestes ganes d'anar veient dansa i de fer que al final els 4 dies que serà el sismògraf siguin una veritable festa de la dansa a la ciutat i on convidem a tothom a participar-hi.